La festa major va finalitzar, com és habitual, amb el concert i el ball que es va celebrar al pavelló municipal. La pluja, un any més, va obligar a traslladar les tres sardanes previstes a fer a la plaça Perelló fins a la pista del pavelló. Aquesta ha estat una festa major plena d'activitats, tant de matí, tarda com de nit, i per a totes les edats. Una festa per fer i gaudir del poble. Bé, doncs arribem a diumenge, al final de la festa, 10 dies intensos de moltes activitats per tots els públics, i podríem dir que l'avaluació que hem fet és positiva. Ha estat una festa molt participativa, amb molta afluència de gent a pràcticament tots els actes, excepte comptades excepcions que per culpa del temps o de coincidència amb altres activitats, hem tingut una mica menys de gent, però en general molta gent a tot arreu, gent participativa, gent amb ganes de festa, i al final la qüestió és fer poble i passar-nos-ho bé com a tal. Durant la tarda de diumenge també es va fer entrega dels premis a les guanyadores del concurs de flors i plantes que es va celebrar dissabte a Can Gruar. I un cop finalitzades les sardanes, es va donar pas al concert que va oferir la principal de la Bisbal davant de gairebé 400 persones. El concert, posteriorment, es va convertir en ball i tancava ja els actes de la Festa Major d'aquest 2013.